L'estrès es defineix com la resposta del nostre organisme a una pressió o una exigència, que pot ser interna o externa, després ho veurem, quan considerem que supera els nostres recursos i que posa en perill el nostre benestar. D'acord? I aquest estrès actua a nivell físic, a nivell psicològic i també ens afecta a nivell social. Però l'estrès, com tot el que ens passa, té una funció, vale? I us convido que anem a veure quina és la funció, que bàsicament el punt de partida és que vivim en una societat molt moderna, no? I tenim smartphones i estem això al 22 a roba, però bàsicament la nostra biologia i la nostra ment segueix responent a processos que són molt antics de l'evolució. Vale? Llavors, l'estrès, bàsicament, serveix, ens podem situar a la sabana africana per quan trobem un perill poder-hi respondre. No? Trobem un tigre a dents de sable i en una fracció de segon hem de decidir si optem per la reacció lluita, fugida o si ens paralitzem, no? Mirant, esperant que no ens vegin i que passi el perill. Llavors, quan tenim aquesta sensació d'amenaça, aquesta sensació de perill, el que passa és que realment s'activen, no? Mecanismes molt potents dins del cos, tant del cervell com del sistema nerviós. Comencem a alliberar hormones, no? L'adrenalina, la noradrenalina, hormones més lentes com el cortisol, i això què fa? Que puguem reaccionar, per tant, que puguem respondre. S'intensifica la nostra activitat cardíaca, no? Per poder enviar més sang a tota la musculatura, per poder lluitar, per poder sortir corrents, s'aguditen els nostres sentits per poder donar una resposta. I entrem en aquesta fase de reaccions a l'estrès, no? On es pot donar una perexcitació, no? Que en un moment d'amenaça és molt útil, però després pot derivar en tensions, no? En hipertensió arterial, per exemple. Tenim més força als músculs, hi ha més tensió per sortir corrents o lluitar si cal, però això pot derivar en contraccions. L'activitat cardíaca intensificada en un moment donat, no? Si això es cronifica, dona problemes de cor. I a la vegada, com que tota l'energia està concentrada en aquesta reacció de lluita o fugida, tot el que no és molt imprescindible per a aquesta decisió deixa de tenir energia dins del cos, no? Per tant, es retira l'energia del sistema digestiu, no? I quan estem estressats crònicament es donen problemes de digestió, d'estómac, etc. Es retira l'energia del sistema immunitari i som més vulnerables a les infeccions perquè les nostres defenses no funcionen tan bé, i es retira energia del sistema reproductiu, per exemple, i no tenim tant de desig sexual. Vale? Llavors, aquestes situacions d'estrès venen acompanyades d'emocions molt fortes, no? De terror, de por, d'ira, d'ansietat, d'intranquil·litat. I què passa? Doncs que el mecanisme és molt útil per realment quan ens trobem un tigre a dents de sable, però potser en el context en el que vivim nosaltres, en el 2001, en un país occidental, no ens funciona tan bé. Vale? En els animals el que succeeix és que el cos reacciona molt ràpid a una situació d'estrès i molt ràpidament després torna a l'equilibri natural, homeostàtic. Les persones són una mica més complexes, no? I per una banda aquest procés és molt més lent perquè, a més de les hormones ràpides, diguem-ne, l'adrenalina, el cortisol triga moltes hores a reabsorbir-se a la sang i, per tant, som capaços d'anar encadenant un esdeveniment estressant amb un altre i entrar en una situació d'estrès crònic. I després a les persones també ens passa que no només patim estrès quan estem davant d'una amenaça real, sinó també quan som capaços d'anticipar-la, imaginar-la o de témer-la, no? I amb aquesta ment nostra que tenim, que és tan capaç d'anar endavant i enrere, això ho fem moltes vegades, no? Perquè ens costa molt estar en el moment present i imaginem molts escenaris catastròfics que potser no passaran, i això ens va generant també aquesta situació de neguit i d'intranquil·litat. Vale, última cosa teòrica, em sembla. L'amenaça, el que n'hi diem amenaça perpètua. Vale? Vivim o portem un ritme de vida on aquest tigre dents de sable que apareix un cop cada 2 o 3 mesos no és així, sinó que
el ritme de vida que portem, l'accés d'informació que tenim, el bombardeig d'informació negativa que rebem dels mitjans de comunicació i aquesta pressió com externa a ser cada vegada més en tots els àmbits de la vida, genera aquesta sensació com de pressió i d'amenaça. I d'altra banda, tenim el que podrien ser com amenaces internes, que és que els nostres pensaments intrusius, o repetitius, les preocupacions que tenim, la rumiació, quan la ment no està regulada, tot això es pot convertir en estressors interns, generant també estrès crònic. Per tant, el context no ens ajuda. Què podem fer? Podem cultivar recursos interns, no? I quines són les eines del mindfulness per gestionar aquest estrès? Us dic les que podem plantejar i després n'experimentarem un parell. Per una banda, baixar el ritme una mica, aprendre a fer pauses i agafar-nos un moment de presa de consciència, de descans, per revitalitzar-nos i després seguir amb energies renovades amb el que sigui que vulguem fer. Per altra banda, el que ens ajuda el mindfulness és aquest entrenament de la ment per portar-la al moment present i la regulem, perquè gran part d'aquesta ansietat, d'aquest estrès, es dona quan la nostra ment està projectada en el futur. Per tant, si som capaços de portar-la al moment present, primer que l'estarem vivint més plenament i després que ens deslliurem de tota aquesta càrrega d'angoixa i ansietat. D'altra banda, en el mindfulness, moltes de les pràctiques cultiven la consciència corporal i emocional. I, per tant, com més conscients som del que passa dins del nostre cos, del que passa per la nostra ment, del que passa en les nostres emocions, podem identificar molt més ràpidament quan comença una situació estressant, quan comencem a sentir aquell nus a la boca de l'estómac, o se'ns comença a tancar el pit, o comencem a contraure l'esquena, i en aquell moment és molt més fàcil quan comença a dir d'acord. Doncs ara m'he de parar un moment i posar consciència i mirar com responc i no deixar que això es cronifiqui. I una altra cosa que fem amb mindfulness és que amb aquesta pausa que fem mirem de valorar conscientment les amenaces, de si realment això és tan greu, si n'hi havia per tant, si podem desactivar aquesta reacció tan animal de l'amígdala, i en el moment en què fem una pausa i anem a observar, tornem a reactivar el neocòrtex, podem pensar amb major claredat, buscar una resposta positiva en comptes d'una reacció. I, per altra banda, amb les pràctiques de mindfulness aprenem a gestionar els pensaments i les emocions difícils, que són aquests estressors interns que tenim a vegades, que és la nostra pròpia veu, aquest gremlin que tenim a dins del cap, que també ens genera molt de patiment. Una de les altres coses que fem amb mindfulness és portar atenció plena a la vida quotidiana, més enllà de les pràctiques, i per tant viure tot el que fem. Si estem asseguts, si estem prenent una tassa de te, si estem netejant, si estem caminant, tot això el que fa és regular i portar la ment al moment present i deslliurar-nos també d'aquesta càrrega tan gran. Tenim pràctiques per quan hi ha un moment de patiment, recuperar l'equilibri, com serien totes les pràctiques de l'autocompassió. Fem pràctiques de gratitud i d'escaneig positiu perquè la ment per defecte té com un biaix negatiu, tendeix més a fixar-se en les coses que no funcionen, les coses que s'han de resoldre que en les coses que sí funcionen, i això fa que no sigui gaire objectiva, que encara que tinguem vides objectivament molt bones i per les quals hauríem d'estar agraïts, estiguem sempre enfocats en allò que no, i sempre una mica insatisfets. I finalment tenim pràctiques de relaxació i de ioga amb atenció plena per desfer totes aquestes capes de tensió que anem acumulant. Així que, si us sembla, deixem aquí l'explicació teòrica